El Bilal fa set anys que viu a Catalunya. Comparteix pis amb els seus germans i cosins, amb qui aquests dies celebra el ramadà. És una cosa religiosa, no és una, una tradició, saps? el ramadà és un, es de los bases de l'islam, de los cinco bases de l'islam. Saps com rezar, com era la mica, i és per no comer des de... antes de que suba el sol, hasta que se baje pues desde, por ejemplo, aquí en España, aquí en Cataluña decimos, desde las cuatro y cuarto de la mañana hasta las siete, hasta las nueve y media, sin comer, sin beber y también sin tener relaciones con mujeres y esas cosas, también, ni fumar tampoco. Durant aquests dies, el Bilal assegura que als països musulmans la celebració respira en l'ambient. Sí, sí, notes que hi ha algo diferent. En els mercats, per exemple, en els barrios també. Sí, sí, no es que como, como todos los meses, el ramadán es, es un, es un mes un poco diferente. Les criatures estan excloses de fer el ramadà, encara que els nens i nenes que ho volen poden practicar-lo de forma molt reduïda. També hi ha una llarga llista de persones excloses de practicar-lo, sobretot per raons de salut. Si està embarassada i quiere comer, pode comer, perquè l'islam lo permetia, esto. Sí, sí. I la mujer que, que tenia niño antes del ramadà, y da leche y tenía miedo de que no quedara leche y eso, también puede. El ramadà finalitzarà l'última setmana de juliol.